El cultiu del caqui, una fruita que en els últims anys està augmentant la seva producció, està proliferant a la Vall d'Albaida. Els agricultors d'esta comarca, que tradicionalment han dedicat les seues hortes a oliveres, ametlers o vinyes, estan d'uns anys cap ací canviant els seus camps per cultivar caquiers. El caqui ve de la ribera, i és on està el tant per cent gran, està en la ribera, però si el que és la Vall d'Albaida, hi ha la zona d'on tenien Albaida, Agullent, tots els puestos, aquí ja per tots els termes està introduint-se molt el caqui perquè veuen el resultat que ha donat allà en la ribera en això que és un cultiu molt agraït pel llaurador a hores d'ara. En la plantació que està fent-se ja veurem el dia de demà, però a hores d'ara, vull dir, se n'ha plantat molt i està plantant-se molt, hi ha molta demanda per plantar estos anys també. Esta és una fruita que des del segle VIII es cultiva a la Xina i Japó, on té el seu origen. En els països occidentals va ser introduït tenint en compte les condicions de cultiu de la seva zona d'origen. Aquesta es va produir de manera recent en dos vessants, als Estats Units a principis del segle XIX i a França i Espanya i Itàlia cap a 1870. Concretament a la Vall d'Albaida, a l'empresa Montifruit, situada en Montitxelvo, estan actualment treballant en la campanya d'esta fruita. El gerent de l'empresa ens parla de com és el procés que segueixen des de que els arriba la càrrega de fruita del camp fins que és per a vendre. Sí, pues una vegada arriba si l'almacén en els camions del camp, pues ja el posem a la càmera d'estringència per llevar-li l'espror al caqui, en un tractament que li posem un gas, que és el CO2, i ja està, el tenim 24 hores en càmera, 24 hores al principi de campanya, 20 hores, en aquestes fetges hi ha 20 hores que el caqui està en el seu punt, i això una vegada acaba el tractament, doncs ja el tirem així a la línia de confecció i classifiquem per calibres i res, l'envasem en el format de caixa que vol el client i ja el posem al preenfiament per les càrregues quan vinguen. Actualment, on més s'exporta des de Montifruit és a Alemanya i els països de l'est. Rafa també ens parla de l'augment de la producció de caqui a la Vall d'Albaida. Ara estan calculant que només en seguro n'hi ha 120 milions de quilos. En 5 o 6 anys la producció, jo no sabria dir-te en percentatge, però ha pujat una barbaritat, molt gran, perquè aquests anys hi ha molta demanda, així molt bé, és un cultiu pel llaurador molt agradable, i com al costat tinguem cítrics, que aquests anys ha sigut un desastre, està tirant-se molta gent al caqui. Esta empresa es dedica al cultiu del caqui des de fa 11 anys, quan feien una campanya de 50.000 quilos i ara actualment treballen amb 2 milions de quilos. A l'hora de presentar el producte per a la venda, cada client els demana en una manera d'envasament. Rafa Pasqual ens ho comenta. N'hi ha diversos tipus, però normalment tres. La caixa estàndard, que és la 50-30, la de fusta, que és el que fem el normal de la gent, i a Alemanya el 80 o el 90% es gasta en una caixa més gran de cartó 60-40. I una caixeta més menuda en 40-30, segons el tipus de client, perquè els supermercats s'estimen més en cartó que en fusta. Però el dels països de l'est, el que fem de mercat interior, que no fem massa, va normalment tot en fusta. A l'haver tanta demanda al mercat i en producció, està suposant un augment de la contractació de treballadors en la temporada del cultiu. Nosaltres en particular i tot el que és la zona de la Ribera ara, inclús la Vall d'Albaida, les cooperatives, ara sí estan, perquè antes venien aquestes fetges, l'únic que hi havia era el cítric, que el cítric se'n fa molta més que taronja, evidentment, encara moltíssima més, però el caqui aquests anys està manejant molt de volum en quilos, perquè ja dic, estem parlant de 120 milions de quilos, tot això ho manipula la gent, clar. N'hi ha molta, està fent molt, clar que sí. Actualment la zona de major rendibilitat és Andalusia, a causa de la varietat israelina Saron. Del total de la producció espanyola es dedica a l'exportació entre un 65 i un 70% i es dirigeix a França, Alemanya i Portugal. Les zones productores espanyoles se situen en comarques molt concretes, a la Ribera del Xúquer amb denominació d'origen. Aquesta expansió és deguda a la varietat autòctona roig brillant i l'arrencada de pruneres i albercoquers causats pels virus de la xarca. El seu consum principalment és en fresc, després d'un procés de maduració artificial o eliminació de l'astringència. La transformació industrial està poc desenvolupada a Espanya, en forma de postres, begudes, batuts, gelats i confitures.